Ara, treu-te-la tu, treu-te-la tu. A veure, Marcial. A veure, Lluís Ramon, no t'amaguis. Jaume Conejos. S'ha fotut un os. No, hòstia, s'ha fotut. Sense l'altre Maria. allà o no? Bueno, ja tanca, però... Para pintarse esto que nos va a ver es su cultura o tu arriba. Ja deia, però no sé per cavall. Normalmente te la calle aquí. Bueno, Vols la meva i jo me'n toso. que no, tu fes, no sé què és el que vols fer. Ja t'ho he dit. Va, vinga. Va,